tenim aquest graf i partim del vèrtex x i diguem-ne que voldríem anar fins al z. D'acord? Aleshores, començant pel vèrtex x, el primer de tot que farem serà inicialitzar la seva distància a 0, perquè del vèrtex x a x no hi ha, o sigui, la distància és 0, i la resta de vèrtexos inicialitzarem les seves distàncies a infinit, o a un número molt gran. Aleshores, des d'aquest X el que farem és recórrer tots els nodes adjacents que no estiguin marcats, diguem -ne. El primer cop no n'hi haurà cap de marcat, d'acord? I aleshores calcularem les distàncies temptatives, que seria la distància que hi ha, en el primer cas sempre serà des de l'X fins a cadascun dels vèrtexos, per tant, en aquest cas, la distància serà la que és l'àrea, el pes de l'aresta, d'acord? Per tant, primer mirem aquest aquí, el, el, vèrtex B, i per tant la distància serà 4, com que 4 és més petit que infinit, aleshores directament canviem, diguem-ne, la, la nova, actualitzem la distància. Fem el mateix pel següent vèrtex, que seria el D, i aleshores el que veiem és que 2 és menor que infinit, i per tant també actualitzem aquesta distància. Molt bé, un cop tenim això, ja marquem, com que ja hem recorregut tots els vèrtexs adjacents a X, marquem el vèrtex X com a complet. D'acord? Aleshores, agafarem el següent vèrtex, que serà el que tingui de les distàncies que hem calculat, el que tingui la distància més petita. I tornarem al mateix, al mateix pas 2. D'acord? Que voldrà dir que des d'aquest vèrtex D, que és el nostre actual ara, haurem de recórrer tots els nodes adjacents que no estan marcats, és a dir, aquest x ja no el calculem perquè ja l'hem passat. ¿vale? Per tant, haurem de calcular les distàncies tentatives a B, a G i a E. Comencem per B. Com calculem la distància temptativa? Doncs la distància temptativa serà la distància que té el vèrtex actual, el que estem, el que estem tocant, diguem-ne, que seria en aquest cas 2, més el pes de l'aresta que va d'aquest vèrtex actual fins al vèrtex que volem calcular, en aquest cas 1. Com que la suma és més petita que la distància que tenia en aquest moment B, aleshores actualitzem la distància de B. El mateix faríem amb el vèrtex G, i per tant, aquí haurem de calcular aquesta aquest pes que ja portava aquesta distància més al pes de l'aresta 8, com que 2 més 8 és menor que infinit, aleshores actualitzem la distància. I finalment, amb el vèrtex E passaria el mateix, 10 més 2, que seria el 12, és menor que infinit, per tant actualitzem aquest. I un cop tenim això, com que ja hem recorregut tots els vèrtexs, ja hem fet el pas 2, aleshores marquem el node com a complet. A partir d'aquí, triarem el següent node. El següent node serà el que tingui, de, dels tres adjacents, en aquest cas, el que tingui la distància més petita, per tant, 3. Per tant, anem al B i tornem a fer el mateix. En aquest cas, només tenim un node adjacent que no estigui marcat, que és el G, ja que X i D ja estan marcats. Per tant, el que farem és actualitzar, calcular aquesta distància, distància temptativa, que en aquest cas seria la distància que ja porta B més el pes de l'aresta. Per tant, com que 8 és més petit que 10, actualitzem la distància. Marquem el B com a complet i passem al següent node adjacent. D'acord? Que en aquest cas només n'hi ha un. I a partir d'aquí tornaríem al pas 2. El pas 2, que en aquest cas els nodes adjacents serien B, D, E i Z, però B i D ja estan marcats. Per tant, només calcularem sobre E i sobre Z. En el cas d'E, tenim aquest 8 que portem acumulat de G més el 2, que és el pes de l'aresta, que és 10, per tant, com que 10 és més petit que 12, actualitzem la distància, i després tenim el 8 més 6, és a dir, el 8 que portem de l'aresta més... Ai, del, del vèrtex G més el 6 que portem de la, que pesa l'aresta, que és 14, com que és menor que infinit, actualitzem la distància. I com que ja els hem recorregut tots, marquem G com a complet, i passem al següent. En aquest cas, com que tenim E pesa 10, diguem-ne, i Z pesa 14, ens quedarem amb l'E. Per tant, marquem aquest E per tornar a fer el mateix, el pas 2, i llavors en aquest cas només ens quedarà recórrer de E a Z, que seria 10 més 2, 12, que és més petit que 14, i per tant també actualitzem aquesta distància. De manera que quan acabem, en aquest cas ja marcaríem el Z com a complet, i hauríem finalitzat el nostre algoritme perquè hem arribat a l'últim, és a dir, hem recorregut tots els nodes. D'aquesta manera, fixeu-vos que ens queda que cadascun d'aquests vèrtexos té la distància mínima que pot calcular per anar des de x, des del de vèrtex d'inici, fins a ell. És a dir, el d té la distància mínima per anar de x fins a d, que és 2, el b té la distància mínima per anar de x fins a b, que seria passar per d, és a dir, de x a d i de d a b, que és 3. El g tindria la distància mínima per anar de x fins a g, que seria aquest 8, per tant, fixeu-vos que a més a més he anat marcant els camins, és a dir, he anat marcant el camí que hem seguit, d'aquesta manera així tenim la distància i a més a més tenim el camí més curt del vèrtex x, que és l'inici, a qualsevol d'aquests vèrtexos.